que la dansa pot ser un element molt potent per desenvolupar el vostre cervell i el vostre benestar. Us pot donar molta confiança, és igual que quan fem esport. No sempre surt bé a la primera, per tant també ens dona molta paciència i molta perseverança. Quan una cosa no surt bé l'hem de repetir moltes vegades i no passa res. Ens dona també capacitat de coordinació i també és una via d'expressió que moltes vegades, molts de vosaltres, segurament us costarà expressar les coses que sentiu, si esteu tristos, esteu contents, esteu enfadats, esteu preocupats. I en canvi, de vegades, aquesta expressió surt a través del moviment. En ballar el cos allibera endorfines, que són una eina per reduir l'estrès, per reduir aquestes preocupacions, ajudant-vos a sentir més segurs i amb el control de la vostra pròpia energia. De vegades, des del departament, estem tan preocupats i ocupats per crear vocacions artístiques com per crear públics també. Ens agradaria molt que vosaltres, si no sou dansarins o balladors, que podria no ser-ho, fóssiu també públic de dansa, públic de teatre, públic de música i que fóssiu un públic interessat, que us sabéssiu estar en silenci. L'objectiu principal d'aquesta primera mostra de dansa conjunta és donar a conèixer una miqueta entre les escoles de primària, especialment els estudis de dansa professionalitzadors, reglats que existeixen, mirar d'encoratjar tots aquests nens i nenes que tenen la voluntat de continuar, de conèixer la dansa, de portar-la a un aspecte més professionalitzador i incentivar que aquests nens facin aquest tipus d'estudis. Per nosaltres és superinteressant poder actuar en qualsevol escenari. En aquesta ocasió ho fem en plena gratitud i sempre que pugem a un escenari ens alegra moltíssim i ens permet explorar la nostra llibertat de moviment, i el fet que això arribi a persones més petites que potser s'estan plantejant fer el mateix que nosaltres és com molt important. També poder mostrar un front cohesionat entre els dos conservatoris de Catalunya és molt important, i també tenir l'experiència de poder compartir l'escenari amb persones que normalment no podem fer-ho. També parlar una mica de la importància de la pedagogia de la dansa i de com el fet d'educar d'una manera diferent també des de l'escenari i per als alumnes que ens venen a veure, com això també enriqueix molt la cultura i els estudis tant d'ells com els nostres. Tots els centres han rebut un dossier pedagògic on s'explica el que avui farem a l'escenari i per tant venen amb una certa informació dels estils de dansa que hem programat i molt contents de que potser alguns d'aquests nens i nenes que avui assistiran a l'Auditori de Sant Cugat puguin despertar-se amb una motivació, amb una il·lusió cap a la dansa i començar potser una carrera en aquest art tan estimat per nosaltres.